Dos joves veïns de Barcelona han estat triats per la Diputació per recórrer les diferents comarques de la província de Barcelona i donar a conèixer els seus potencials turístics en una experiència anomenada Turistes de Qualitat. L'estada pel Berguedà s'ha fet aquesta mateixa setmana. Han visitat, entre d'altres, el Museu de Cal Vidal, el Monestir de Sant Llorenç, a Guardiola, i el Centre Medieval dels Càtars, a Bagà, a més de l'oficina del Parc Natural Cadí-Moixeró de Bagà. En aquest punt van fer una excursió per conèixer la ruta del Trencapinyes, una ruta molt interessant pels seus paisatges i les seves vistes. Contents amb aquesta iniciativa, comenten a Televisió del Berguedà que han visitat molts llocs espectaculars a la nostra comarca i tenen pensat tornar una vegada s'acabi la ruta. Estem veient moltes coses, però clar, ho fem en poc temps relativament, llavors et queden ganes de tornar als llocs i la conclusió seria que a prop de Barcelona tenim uns llocs molt macos, que no cal que ens anem a l'altra punta del món per visitar coses i per empapar-nos de cultura, que el tenim molt a la vora, i en pocs quilòmetres doncs, tenim la platja, tenim la muntanya i llocs preciosos. Doncs de fet, com estem bastant poc temps als llocs, ens quedem amb ganes d'estar-hi més. Els diem, oh, has descobert un lloc que està molt bé, però ja estem migdia i hem de marxar, aleshores no descartem tornar-hi. Jana Pérez és llicenciada en comunicació audiovisual i Dani Cortijo és historiador i professor. Els estius fan de guies turístics per Barcelona i van ser els triats com a turistes de qualitat per la Diputació després de passar una sèrie de càstings i d'entrevistes. L'experiència s'acabarà d'aquí una setmana, concretament dimecres, dia 20 de juny, quan tornaran a Barcelona després d'haver passat pel Vallès Oriental, el Maresme, Osona, el Moianès, el Berguedà, l'Anoia, l'Alt Penedès, el Garraf i el Baix Llobregat. Les vivències de la ruta es poden anar seguint a la pàgina web turistesdequalitat.com.